Feia així, és igual, s'anava tot el pit i se'n girava així. Treballem, treballem, clavada, treballem, treballem, clavada, guanyarem. El mal temps per a cara! Cadascú se sap el seu. Amb aquestes pluges no hi ha qui truqui un ull. No us dic vosaltres, però a mi em té ben preocupada per plegat. Què vols dir? Ja t'ho diré. Tanta tempesta no és bon auguri. L'altre dia em vaig trobar un Miquelet de Prats. La bèstia grassa amb robles. Això que em diu, noia, això no pot acabar bé de cap manera. Feia anys que no plovia així. I si ho diu el Miquelet de Prats... La bèstia grassa amb robles! Que és l'home de la terra i un pagès com no n'hi ha d'altres, de ben segur que res de bo no ens espera. El que és un tros d'asa. Vés-hi fent cas tu, no, aquest Miquelet. Plou, perquè ha de ploure, ves. M'han dit que la teva filla està molt enamorada. I doncs, que es casa? Que potser li toca una cosa que... A picada d'escurçó, que ja s'ha atès nostra emoció. No t'amoïnis, Prudència. El que passa és que la Caterina s'ha enamorat de qui no toca. El que passa és que el Ramon, el fill del batlle, és un pèl a canyes. Un nen de casa bona. M'ha semblat que parlaves del meu nen? Menys carlar i menys treballar. Beata, bruixet, t'amaga el pèl i m'has fet coixet. Que removes alguna cosa? Monja la gàbia. No havia vist mai dona més amargada. Cada part li arriba el seu Sant Martí. I la petita? Fa dies que no la veig. Jo també fa dies que no la veig. Potser he dit alguna cosa que... A picada d'escurçó i ens atem nostra emoció. Això em sembla que no ho hem entès. A cap penjat no hi entren coses. Ai, això sí que no ho he entès pas. A panxa plena no hi entren penes. Maria! Puto, adéu, ja tot. Deu ser, ho entenem per gaire, eh? Ara, això, bon dia a tothom. Però ho havia dit. No et pots queixar, cada dia el tens aquí. Amb l'únic que deu ser, després de tants anys de casats, que cada dia vinc a buscar la feina. Cada matrimoni té el seu dimoni. O cago un seu. A la dona i a la burra. Cada dia una sorra. A la dona barbuda, eh? De lluny se la saluda. No tenni cas de santaner. La mare busca la prima i neta. Que grossa i bruta ja m'hi tornat. Estira moretes! Baralles de muller i marit. Recollons i gent la Bernada. Que esteu lliure. Els ximples fan la festa i els restos la celebren. Va, pleguem veles, que demà serà un altre dia. Tu esperança, no passis pena, que hi ha un raig com tot té solució. Perquè si el Miquelet de Prats No diu... t'amoïnis, però molt em temo que la tempesta tot just acaba de començar. No hi ha mal que 100 anys no duri. No n'hi ha